València, tots els regidors es quedaran tancats durant més de mitja hora. Sí, estava prevista una altra concentració a l'Ajuntament, esta vegada a l'exterior. 7.000 dorsals s'han repartit enguany els organitzadors de la popular carrera de Sant Silvestre, que ahir va recórrer els principals carrers de la ciutat. Una imatge d'esta carrera ocupa avui la portada del suplement El País. Ens quedem precisament al País Rotatiu, que avui té este titular destacat. El Consell va elevar el deute autoritzat per al 1998 en més de 100.000 milions. La notícia inclou les declaracions del conseller d'Economia, Vicent Rambla, que considera habitual un forat pendent de més de 71.000 milions de pessetes. En l'àmbit sindical, segons el suplement del País, UGT ha guanyat comissions obreres en les eleccions sindicals, això sí, només per mig punt. Llegim a les províncies que la Casa del Soro ha sigut subhastada per 48 milions de pessetes per un jutjat de Massamagrell. Informa este diari que els creditors del torer valencià ja ha retirat, la majoria bancs no podran cobrar els vora 150 milions que li van prestar. I com no podia ser d'altra manera, també tenim previsions davant l'efecte 2000, tal com informa Levante, 1.300 funcionaris garantiran la normalitat dels serveis a la nostra comunitat. I anem a Castelló. Teresa Violeta, quines són les notícies destacades avui en les portades dels diaris castellonencs? El Mundo destaca que Castelló dobla la quantitat de demandes de locals per tal de celebrar la nit de Cap d'Any. La Generalitat, diu el diari, ha rebut un total de 49 sol·licituds, de les quals han sigut totes acceptades menys 3. Mediterrània afegís que molts restaurants han contractat cambrers de fora i orquestes molt cares per acomiadar l'any 99. Este mateix diari fa balanç de les vendes aconseguides pels comerços castellonencs durant l'any 99. Prop de 90.000 milions de pessetes és el valor de les vendes que durant aquest any han fet els quasi 11.000 comerços de la província. Canviant de tema, El Mundo recorda que l'expresident del Col·legi d'Ateses de Castelló té avui de termini per a pagar la fiança que li ha imposat el jutge per diversos delictes de coaccions, ocultació de documents i malversació de cabals públics. Tot i això, Levante cita fonts pròximes a l'exdirectiu i assegura que ja s'ha fet efectiva esta quantitat. En successos, Mediterrània publica que la policia local de